Ja fa uns cinc anys que el preu de la garroba puja com l'escuma, una nova tendència generada per l'ús de les seves llavors per espessir productes alimentaris com els gelats. Ara mateix el quilogram d'aquest fruit arriba als 2 euros. Per això els pagesos es plantegen intensificar aquest cultiu. Sí que em dic que altres agricultors i gent que té finques està rebaixant amb l'erbèi i està substituint per la plantació amb garroba. El que passa és que hi ha tanta demanda que eh, no és suficient que robem pel tard per tothom que en vol sembrar. Llavors molta gent el que fa sembrar és sembrar el garrobé bord i ja l'empelta a camp. Un garrobé jove com aquest pot trigar fins a 8 anys a treure les seves primeres garrobes. Per tant, tots els cultius que s'estan sembrant de nou arrel de la pujada dels preus no saben si d'aquí 10 anys tindran els mateixos beneficis. Tradicionalment, el garrobé era un cultiu secundari. Per això, gairebé no hi ha explotacions exclusives d'aquest arbre a les illes. Abans en el garrover, fa 30 o 40 anys, ningú se'l se mirava. Era un arbre de subsistència, bàsicament per alimentació del ramat. Una altra conseqüència d'aquests preus són els robatoris, que es van intensificar fa dos anys, L'any passat es van posar més controls policials i es necessitava justificar el lloc de procedència de les garrobes per vendre-les a la cooperativa. Van robar una finca que tenc fora a tancar, on hi ha una vinya i el garrobe és descostat i vam trobar uns uns joves de mallorquins que agafaven la roba, no, és que pensaven que només collíeu el rem. I jo els vaig dir, sí, però fa 15 anys que no volia res, no veníeu a robar-ho. La collita serà el pròxim mes d'agost. Només llavors se sabrà si els preus es mantenen. Aleu. Okay.